Des de la direcció de l'Institut Català de la Salut es vol reforçar i impulsar estratègies d'ús de medicaments efectives, segures i eficients que ens permetin combinar innovació i sostenibilitat. L'assoliment d'aquests resultats es basa en un impuls d'una política de medicament basada en la combinació de quatre factors: el rigor científic, la visió territorial, l'orientació a resultats i la potenciació de la gestió clínica. Un dels elements importants en el desenvolupament d'aquesta política és la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS, com a òrgan assessor de la Direcció en Estratègia del Medicament, amb la metodologia en la base de proves científiques i consens intern basats en criteris d'evidència, d'eficàcia i eficiència. Per això, a partir del juny del 2016, s'ha iniciat una sèrie d'actuacions adreçades a reorganitzar la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS amb l'objectiu d'incrementar la participació dels professionals dels diferents territoris. Això s'ha fet a través de la creació de diferents subcomissions de treball per àrees de coneixement i expertesa, junt amb la renovació dels membres del plenari de la Comissió Farmacoterapèutica. En el nou model de la comissió, està integrada per professionals de la salut que desenvolupen les seves tasques a l'ICS amb la representativitat necessària per reflectir les comissions farmacoterapèutiques ja existents, la diversitat territorial i els diversos àmbits assistencials. També hi participen professionals d'altres entitats proveïdores, actualment l'Institut Català d'Oncologia, que participa des de la constitució de la Comissió Farmacoterapèutica ja fa uns anys. Atesa la seva naturalesa assessora, la comissió garanteix la complementarietat amb les comissions i programes corporatius ja existents integrat en les diverses estructures organitzatives de l'ICS. A la seva vegada, els acords i els professionals de la comissió nodreixen i es nodreixen del programa d'harmonització del CatSalut, sent de facto el motor intern a l'ICS de coordinació i implementació de les decisions del programa d'harmonització. Les subcomissions actualment constituïdes a iniciativa de la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS, prèvia autorització de la direcció assistencial, són 7. Subcomissió de continuïtat assistencial, de malalties minoritàries, de càncer, de malalties infeccioses, d'immunosupressors selectius, de malalties neurològiques i de seguretat del medicament. Amb l'objectiu d'incrementar la comunicació de la comissió a tots els professionals, s'incorpora el butlletí digital Teràpics, un butlletí bimensual en què recullen els acords que es prenen en les reunions de la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS i les notícies destacades relatives a la mateixa comissió. Tota la informació del nou model de la comissió la tindreu disponible en el primer butlletí Teràpics de març. També es podrà accedir als informes tècnics que donguin suport a l'anàlisi realitzat pels membres de la comissió i als acords de la comissió en el següent enllaç de la web de l'ICS.